Entrenes però el teu cos comença a enviar senyals estranys que ningú t'ha explicat? Aquesta sèrie és per ajudar-te a entendre quan el problema és falta d'energia disponible. Ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu REDS per rebre la guia per a detectar-ho. Hi ha dones que entrenen, mengen força bé i tot i així es noten cada vegada més apagades. Quan el cos rep menys energia de la que necessita durant massa temps, sovint comença a prioritzar funcions bàsiques perquè intenta protegir-te. I aquí poden aparèixer pistes que moltes vegades es viuen per separat. Cansament rar, pitjor recuperació, cicle irregular o absent, més lesions o molèsties òssies, més fred o sensació de no remuntar. La clau és entendre que quan aquestes peces coincideixen poden formar part del que es coneix com a RED-S, deficiència energètica relativa a l'esport. Si t'hi veus, ni exageres ni t'ho inventes. Observa el patró complet durant 7 dies i si els senyals són intensos o preocupants, consulta un professional sanitari. Mentrestant, ves a l'enllaç de l'avió, obre WhatsApp i escriu REDS per rebre la guia gratuïta.